benvingudes i benvinguts, xiquets i xiquetes de les escoles. Sabemos que estáis haciendo esfuerzos para que las medidas de seguridad, como el uso de mascarillas, de geles y la distancia social, esté presente en vuestro día a día. Gracias a todos y a todas por el esfuerzo. Sol·licitem a l'Ajuntament la peatonalització de més carrers, més carril bici, més parcs i més programes de conscienciació ciutadana en quant al reciclatge.